Intersindical denuncia l'excessiva dificultat per a aprovar les oposicions d'infermeria del novembre passat. Ahir es van conèixer els resultats dels exàmens que es van celebrar fa 6 mesos i només un 13% dels aspirants ha superat i s'ha anat a detall en un 4,5%. En promoció interna, el percentatge d'aprovat és només de l'1,5%. En total, més de 1.100 places han quedat sense cobrir. El sindicat no entén l'alt nivell que es va demanar als opositors d'infermeria i demana una solució per a poder cobrir les places desertes. El que reivindiquem és que tindrem que fer un estudi entre tots de veure o d'intentar veure si hi ha alguna solució que siga legal per a poder cobrir aquestes places. I tenint en compte, sobretot, que el procés ja està fet i la gent que està aprovada, això és intocable. Però n'hi hauria que veure si se pot veure algun resquisit judicial que estiga d'acord amb la llei per a aquestes places no queden descobertes.